En el mes de maig, abans de les eleccions, jo personalment em reunís en la direcció del centre i em comentem unes coses. Quan entrem a governar, el dia 15 de juny em torna a reunir amb la direcció del centre i ens diuen que ens passaran el llistat conforme passen els anys que els llistats que tenim per a fer tot el procés de manteniment de l'edifici. Nosaltres vam tindre un compromís en ells que anàvem a invertir uns diners en l'escola, que és el de l'escola. Ens reunim en la nova direcció que entra el 1 de juliol i una de les reivindicacions que tenien tant des de l'AMPA com des de l'escola era el suprimir el cartell en castellà i l'àguila que hi havia. Nosaltres, com a compromís que jo tenia, i va ser jo que vaig parlar, vaig dir, primer... No, Miguel té dos compromisos públics. Jo també li tinc la última paraula, que això és estrany, perquè compromís per complir. I bé, el compromís que tenim nosaltres, perquè jo sé que mira que em deixa utilitzar la paraula, de moment no el de pagar, el compromís que tenim era fer el que ens demanava la comunitat educativa. Una de les reivindicacions que tenen era dir-se, i nosaltres, com tenim la llei de la mà, que la llei diu que és l'administració la que ha de retirar els escuts, el que hem fet és el que tenim. És a dir, no vull que centralitzeu i focalitzeu sobre la seva obra, perquè l'Ajuntament ha invertit diversos diners, diners de 15.000 euros en l'edifici i que sols es focalitza en una cosa puntual, que era una reivindicació tant del professorat com de l'AMPA. I nosaltres, com creguem que ho havíem de fer, ho vam fer simplement això no.